Si voleu marxar tranquils de vacances i poder donar una ullada a casa encara que esteu a milers de quilòmetres, podeu fer servir alguna de les càmeres de seguretat que us presentem. Welcome, de Netatmo, és una càmera de seguretat amb reconeixement facial. La càmera guarda en memòria les cares que nosaltres vulguem i ens avisa a través d'una aplicació per a smartphone tant si entra una persona coneguda o un estrany. Welcome disposa de visió nocturna, gran qualitat d'imatge i un angle de gravació de 130 graus. A més, només s'activa quan detecta una presència. D'altra banda, la Nuvo de Panasonic és una altra opció que grava amb alta definició i transmet la imatge i el so a una aplicació per a telèfons mòbils. També disposa d'un petit altaveu pel qual podem parlar a distància. La part posterior està imantada de manera que la podem posar en qualsevol superfície metàl·lica, ja sigui a l'interior com a l'exterior de la casa. S'activa amb un sensor de moviment i grava les seqüències que podrem revisar després. Porta una targeta de memòria interna i una altra de 4G per comunicar-se amb el nostre smartphone sense necessitat de Wi-Fi.